Aquest cap de setmana és el moment de fer-se gran. Torna la Marató de Donants de Sang 2.0 amb l'objectiu que els joves s'estrenin. Es necessiten 25.000 nous donants. Mira, vinga, que parit així, dona. Després de les festes de Nadal, les reserves de sang són baixes i el Banc de Sang i Teixits engega una altra vegada la seva campanya més mediàtica. Entre el 16 i el 23 de gener, la Torre Agbar i desenes de punts de donació mobilitzaran milers de donants. Per als que no puguin donar sang, hi ha una altra manera de col·laborar, compartint l'esdeveniment a les xarxes socials. Mira, si ets donant, ets gran. I com diria Julio Iglesias, i lo sabes. El cinema marroquí creua el Mediterrani per instal·lar-se a la Filmoteca de Catalunya en un cicle que busca desfer estereotips. Entre el 13 i el 24 de gener, 13 pel·lícules oferiran una nova mirada al Marroc a través dels ulls d'una nova fornada de cineastes que reflecteixen la complexitat de la societat marroquina. Alors, c'est quoi cette cicatrice? Tots els films del cicle, amb especial atenció als drets humans, aniran acompanyats de debats, tallers i presentacions a càrrec dels seus autors. Després de recórrer desenes de teatres de Catalunya, Anna Roig i l'Ombra de Tonxa arriben a l'Auditori amb un concert on els aspectes visuals agafen més força que mai. El grup penedesenc hi presenta el seu darrer disc, Un pas i neu i un pas, consolidat com una de les propostes més originals del panorama musical. L'espectacle que presenta té un component teatral important. Les cançons s'entrellaçaran oblidant la paraula i ajudades per una acurada posada en escena. Que vés-hi aquí, que vés-hi aquí, que vés-hi aquí. L'humor estrany amb un toc poètic de Los Modernos torna a Barcelona amb un nou espectacle sota el braç. Uno sabe que se va para volver, pero qué lindo es regresar. A Rómulo només hi ha dos actors, una escenografia mínima i un llenguatge teatral propi. Los Modernos presenten el seu humor creatiu i poc freqüent a través d'històries breus i universals en un viatge al Teatre Bars. En Camulán o en Gorrico de Lara. Hi ha moltes propostes per fer. Trieu la vostra i gaudiu del cap de setmana.